La nova targeta de transport i mobilitat entrarà en vigor a finals del 2018. Coincidint amb la seva presentació al Mobile World Congress, els municipis de la segona corona metropolitana de Barcelona en reclamen la implantació per evitar els actuals greuges comparatius de preus en el transport públic. Bona nit, avui us seguirem parlant d'aquest Mobile World Congress, però des d'una perspectiva més de la mobilitat. En aquest sumari també us destaquem la xerrada que hi ha hagut aquest matí a la Masia Freixa, una xerrada en la que hi ha participat el diputat Fabián Mohedano i que ha parlat sobre la reforma horària. Ha parlat de comerç i de consum i proposa alguns canvis d'hàbits quotidians que fins ara teníem força inamovibles. Comença la vetlla del rei Carnestoltes a l'atri de l'Ajuntament. Vídues i ploraneres custodien les espatlles del rei del Carnestoltes just abans del dia 1 de març, dimecres de cendra. És quan se celebra a Terrassa un dels actes més singulars i espectaculars. L'alcalde Jordi Ballart ha anat avui al Mobile World Congress i ha aprofitat que s'ha reunit amb l'autoritat del transport metropolità per reclamar un cop més l'entrada en funcionament de la T-Mobilitat, que acabaria amb els greuges comparatius als usuaris de la segona corona. Els municipis de la segona corona metropolitana de Barcelona reclamen la urgent implantació de la T-Mobilitat per evitar els actuals greuges comparatius de preus en el transport públic. Una petició que no és nova, però que aquest dimarts l'han fet arribar un cop més a l'autoritat del transport metropolità, que ha presentat la nova aplicació al Congrés Mundial de Mòbils. Un sistema que permetrà superar les corones metropolitanes i que, malgrat els anys de demora, es posarà en marxa a finals de l'any vinent. La nova targeta, que serà de plàstic, permetrà pagar en funció del tram reconegut. D'aquesta manera es deixaran d'utilitzar les zones tarifàries. Un dels alcaldes que reclama aquest canvi és el de Terrassa. Jordi Ballart recorda que en el cas de la cocapital del Vallès es troba a la zona 3, mentre que altres municipis a la mateixa distància de Barcelona es troben a la zona 2, i per tant el preu del bitllet és més econòmic. És molt necessari la seva implantació, i de fet des dels municipis el que demanem és que s'agilitzi al màxim. No? Portem diversos anys d'endarreriments, un sistema que evidentment serà més just, implicarà que paguem en funció del tram recorregut, això superarà les corones tarifàries, i en el cas de la ciutat de Terrassa això ens permetrà acabar amb un greuge. Ens permetrà adequar d'una forma molt més correcta les necessitats dels nostres ciutadans, dels usuaris, en el transport públic i, en definitiva, tenir una millor mobilitat a uns preus també més adequats i més ajustats a el que realment la gent utilitza i necessita. També es podrà utilitzar el mòbil per validar els títols de transport i per recarregar les targetes. La mateixa aplicació també es podrà utilitzar amb els rellotges intel·ligents. D'altra banda, l'autoritat del transport metropolità ha anunciat que es prorroga la caducitat dels viatges de totes les targetes integrades al 2016 fins al 31 de desembre del 2017. El motiu és que totes les tarifes han quedat congelades aquest any. Just quan es comença a dissenyar un nou pla de mobilitat a Terrassa, l'Ajuntament, en col·laboració amb l'UPC, desenvoluparà una aplicació per saber com es mouen els terrassencs per la ciutat. Aquesta app permetrà més precisió i exactitud que les enquestes que es feien fins ara. L'Ajuntament de Terrassa, la Universitat Politècnica de Catalunya, l'empresa Smart City Technologies i l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà impulsen una enquesta de mobilitat urbana intel·ligent. El projecte servirà per conèixer els hàbits de desplaçament de la ciutadania mitjançant una aplicació mòbil i un sistema d'anàlisi de dades. L'empresa Smart City Technologies, un spin-off de l'UPC i la mateixa universitat, s'encarregaran de desenvolupar-ne la tecnologia que aquests dies es presenta al Congrés Mundial de Mòbils. El projecte consta d'una aplicació instal·lada en dispositius mòbils de persones voluntàries que registra i envia dades sobre l'origen i el destí dels trajectes fets, el mitjà de transport emprat i la durada dels desplaçaments. La nova tecnologia donarà uns resultats molt més fiables i precisos que les dades recollides fins ara pels enquestadors. A més, els seus impulsors defensen que serà especialment útil en un moment en què Terrassa comença a desenvolupar un nou pla de mobilitat. En aquest sentit, la informació que aporti l'enquesta permetrà saber l'impacte de les diferents mesures que s'apliquin i conèixer quines són les més indicades per assolir els objectius marcats.
L'Ajuntament de Terrassa i l'AMTO aportaran inicialment al projecte 10.000 euros cadascun, que permetran finançar la primera fase. Es farà una primera versió del sistema i es provarà amb un grup reduït d'usuaris abans de tirar endavant la versió definitiva, que es preveu que s'acabi aplicant també a d'altres municipis. Deixem aquest congrés de mòbils i parlem d'altres qüestions. Terrassa rep una ajuda important per fomentar l'ocupació, però una ocupació de qualitat, amb formació i amb contractes de llarga durada. Aquesta ajuda prové de la Diputació de Barcelona, que intenta involucrar també el teixit empresarial. Terrassa rebrà, entre aquest any i el que ve, 1.764.000 euros de la Diputació de Barcelona per promoure la contractació estable i de qualitat. Formen part del nou programa de foment de l'ocupació, aprovat la setmana passada per promoure l'ocupabilitat amb formació i contractació de més durada. La Diputació actualitza així els plans locals d'ocupació, que ara són bianuals, i incorporen mesures preventives per incrementar, millorar i garantir la recerca de feina. L'ens provincial creu que un cop acabat el projecte, les persones que hi participin tindran més opcions de continuar la inserció laboral. El canvi de model passa per implicar el teixit empresarial i fomentar d'aquesta manera la col·laboració público-privada. Aquest treball conjunt es farà en formació adaptada a les necessitats de cada empresa i ajudes a la contractació. La Diputació destinarà en total 60 milions d'euros, dels quals 10,5 van per la comarca. Terrassa és el municipi de la demarcació que rep més diners, tot i que l'Hospitalet de Llobregat i Badalona la superen en nombre d'habitants. La capital, Barcelona, no està inclosa al programa de foment de l'ocupació. Segueix el debat sobre la reforma horària. Aquest matí ha passat per Terrassa, per la Masia Freixa, Fabián Mohedano, diputat al Parlament i impulsor de la reforma horària. Mohedano creu que, per anar bé, l'hora de sopar s'hauria de tornar a avançar a les 8 del vespre. El sector del comerç dona feina a 400.000 catalans i catalanes i tots som consumidors. La normativa espanyola permet obrir les botigues 90 hores setmanals, és a dir, pràcticament totes les hores dels 7 dies de la setmana, encara que únicament són rendibles unes 5 o 6 hores al dia, de 12 a 2 i de 7 a 9. La reforma horària pretén posar en marxa uns nous horaris més europeus per harmonitzar la vida personal, familiar i laboral. El diputat al Parlament i promotor de la iniciativa per a la reforma horària, Fabián Mohedano, ha participat en la quarta sessió de les Jornades Ciutadanes que es fan a Terrassa per sensibilitzar tots els sectors de la societat sobre aquesta qüestió. Mohedano ha vingut a parlar específicament dels horaris del comerç i del consum, però és conscient que el canvi requereix encaixar moltes peces d'un mateix trencaclosques. I per tant, doncs, per fer aquest canvi, el que cal és que la gent deixi de treballar molt tard. Tenim un 50% de gent treballant a les 6 de la tarda i això és una barbaritat. Per tant, si canviem la tendència en el teixit productiu, si avancem la sortida una mica de l'horari de l'escola i les extraescoles i, per tant, tornem a recuperar les 8 del vespre com l'hora de sopar, doncs no tindrà molt sentit que hi hagi masses botigues obertes. Mohedano ha explicat que el 31 de març es presentaran al Parlament els resultats del procés participatiu que s'ha fet en els darrers 3 anys. Al juny es podria signar amb tots els agents socials el Pacte Nacional per a la reforma horària. Al setembre de 2018, diuen, Catalunya podria posar a zero el comptador i engegar una nova cultura organitzativa més eficient. Finalment, la parella del barri del Torrent del Pere Parres, que havia de ser desnonada avui, podrà dormir a casa. Almenys una nit més, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca s'han concentrat durant tot el matí davant de l'habitatge per impedir que facin fora el matrimoni. A primera hora de la tarda, la comitiva judicial no s'havia presentat i el serraller contractat per canviar la porta i evitar que s'ocupi del pis ha decidit marxar. La dona afectada ha patit un atac d'ansietat i ha hagut de ser traslladada a urgències. Demà al matí, el propietari del pis del carrer Transversal anirà als jutjats per conèixer si el desnonament s'ha aturat o, senzillament, la comitiva judicial ha decidit posposar-lo. En cas que s'hagi aturat, preguntaran si ha estat l'Ajuntament o Sareb. L'advocat d'ofici adjudicat als afectats no els ha respost en tot el dia. Com que el matrimoni no té fills, l'administració no està obligada a garantir-los el dret a l'habitatge. El Raval de Montserrat ha acollit aquest dilluns a la tarda una concentració de suport a l'exconseller Francesc Homs. A l'acte s'ha llegit un manifest
denunciant que es tracta d'un judici polític que busca inhabilitar Homs i rebutgen la campanya judicial contra els càrrecs electes. Nombroses persones convocades per l'Assemblea Nacional de Catalunya s'han concentrat aquest dilluns al vespre a l'Ajuntament en suport de l'exconseller Francesc Homs. A l'actual diputat al Congrés el jutja el Tribunal Suprem per haver organitzat la jornada de votació del 9-N. A l'acte s'ha llegit un manifest denunciant que es tracta d'un judici polític que busca inhabilitar Homs i rebutgen la campanya judicial contra els càrrecs electes. Perquè ens preocupa molt el tema de que la justícia tingui mirades polítiques, no? O sigui, a l'hora de fer investigacions no sigui perquè hi ha una preocupació sobre fets, sinó que hi ha, evidentment, una intencionalitat política. I és el que ens preocupa. I en el cas aquest és un cas molt més greu per nosaltres perquè és un exconseller. Ara mateix és un diputat al Congrés, llavors, clar, és un càrrec electe, és una persona que ha rebut la nostra confiança, que en el seu moment va contribuir a que sigui possible el 9-N, i es troba en aquesta situació. És preocupant, diguéssim, a nivell de democràcia, no? És una qüestió de l'exercici de la llibertat dins de la comunitat, no? I la veu i l'opinió política és un dret bàsic, i això fa democràcia, no? L'ANC també denuncia l'atac a les institucions catalanes perquè l'Estat no sap resoldre políticament el conflicte i exigeixen respecte per la voluntat majoritària a Catalunya de voler decidir el futur del país a les urnes. L'acte ha comptat amb el suport de nombrosos regidors de l'Ajuntament que van acabar l'acte amb la lectura d'un poema i el cant dels segadors. A Francesc Homs se l'ha començat a jutjar aquest dilluns a Madrid acusat de prevaricació i desobediència per haver contribuït a fer possible el 9-N. Nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat, en aquest cas davant del Mercat de la Independència. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per recordar totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha aplegat desenes de persones davant del consistori, entre elles alguns regidors de l'Ajuntament de Terrassa. En la concentració s'ha llegit un manifest. La finalitat d'aquestes concentracions és manifestar públicament el rebuig davant la violència masclista i expressar la solidaritat amb les dones que arreu del món pateixen qualsevol tipus de violència pel sol fet de ser dones. Entre els homes i les dones es construeixin sobre els valors de la igualtat per petits i quotidians que... Càritas i Justícia i Pau organitzen tallers perquè els nens i els adolescents entenguin millor el món que els envolta. És el cas del taller que ha organitzat a la Biblioteca del Districte 2, que ha explicat que el fenomen migratori és un fet que, tot i estar d'actualitat, s'ha repetit al llarg de la història. Cap a una societat acollidora dels migrants i refugiats. Aquest és el títol d'un taller que s'ha fet aquest dilluns a la Biblioteca del Districte 2. Impulsat per Càritas i fet per Justícia i Pau, la xerrada està dirigida a nens i adolescents perquè entenguin millor el fet de les migracions a tot el món. Es tracta d'una reflexió sobre un fet històric i universal que avui en dia està d'actualitat pel volum de persones desplaçades a tot el món i pels brots de xenofòbia que a vegades desperta. Solem adreçar a escoles i altres tipus de grups i el que fem és intentar transmetre aquest coneixement i el que nosaltres esperem és que després que els joves tinguin aquesta informació, se la puguin fer seva, la comprenguin i així els sigui molt més fàcil apropar-se a la realitat i crear-se un sentit crític propi. En molts casos pensem que un nen, un adolescent, no pot empatitzar, no pot arribar a entendre el que està passant, però quan realment, sobretot si els poses el testimoni d'un altre nen, de com ho estan vivint, de quin és el seu dia a dia, sobretot, ho entenen molt ràpidament i lliguen caps. Sangrà ha dit que avui en dia les migracions es donen en totes direccions per diversos motius, no només l'econòmic, i que han de sortejar les polítiques i governants que intenten fer difícil el lliure moviment de les persones. Cada 15 dies Càritas organitza una activitat per millorar la integració. Per la seva banda, Justícia i Pau, creada el 1968, promou els drets humans, la justícia social, la pau i els valors cristians. I atenció als conductors, perquè des d'aquest dimarts no es pot aparcar al carrer de Sant Isidre en el tram que va de Pantà a Sant Gaietà. L'Ajuntament ha pres aquesta decisió a petició del veïnat davant dels desperfectes ocasionats pel trànsit de camions en aquest punt. L'amplada de la calçada fa que els vehicles pesants hagin de pujar a la vorera i la fan malbé. Davant d'això, se suprimeixen les places d'aparcament del carrer per facilitar el pas. En concret, la mesura suposa l'eliminació de 5 places de zona blava
i d'una zona de càrrega i descàrrega. La mesura, tot i haver estat desencadenada per les obres, es prendrà de manera definitiva per evitar que els desperfectes es reprodueixin en altres situacions. El Parc de Sant Jordi ha estat el punt triat aquest dissabte per la celebració del tercer aniversari del Mercat de les Puces de Can Aurell, Comerç i Serveis. Al igual que en les edicions anteriors, s'han pogut trobar comerços, articles de segona mà i artesania. Les parades s'han repartit pel Parc de Sant Jordi, davant de l'accés a la Masia Freixa, al voltant de l'era i al costat del bar. Després de 3 anys de Mercat de les Puces, retornava amb un canvi d'imatge que va ser presentat el dia 7 de gener amb un màping a la plaça del Progrés. Aprofitant que ha estat Carnestoltes, els visitants han pogut trobar parades decorades per l'ocasió i fins i tot algun paradista disfressat. Enguany han tornat a participar les associacions Una oportunitat, com Los demás, Todos contra la histiocitosis i Cors lluitadors de Duchenne. I avui en els esports tenim força bàsquet. Comencem per la categoria més alta en la que hi tenim equips terrassencs, la Copa Catalunya femenina. Però ho fem amb males notícies perquè tant la JET Coesport com el Club Natació Terrassa han perdut els seus primers partits de la fase d'ascens. JET Coesport i Club Natació Terrassa han iniciat amb derrota la fase d'ascens a la Copa Catalunya Femenina. Els dos equips, que jugaven com a visitants en aquesta primera jornada, van perdre la pista de l'Almeda i del Draf Gramenet, respectivament. El conjunt de Rafa Gutiérrez ho va fer per 69 a 58 en un partit en el qual va anar de més a menys. El seu inici va ser esperançador, contrarrestant els punts locals, però a partir del segon quart les de Cornellà van ser superiors. El seu encert en el tir exterior les va permetre obrir una petita escletxa arribant-se al descans amb 9 punts d'avantatge, 37 a 28. A la represa no hi va haver reacció per part d'una JET desconeguda en el seu joc interior, a diferència d'altres partits. L'Almeda va aprofitar per aconseguir marxar definitivament i deixar les agarenques sense opcions de victòria. Bueno, hem començat el partit una miqueta poc ficats, després hem anat una miqueta més. Hi ha hagut un moment que ha semblat que ens ficàvem, però bueno, els parcials que han anat ficant elles, nosaltres no els hem respost amb encert i al final bueno, hem patit i elles han marxat de 15 punts i aquí ja és quan han trencat el partit. També va perdre el Club Natació Terrassa, tot i que l'equip de Vicente Gómez, amb baixes importants, va mostrar una bona imatge en el seu desplaçament a la pista del líder, el Draf Gramenet. Al final, derrota ajustada per 57 a 52. El partit va ser molt equilibrat en tot moment, amb mínimes diferències per a un i altre equip. Les agarenques van ratllar un bon nivell defensiu, mentre que el pes ofensiu va recaure en la base Bego Ramírez i en les nord-americanes Colin Smith i Octavia Cram. Entre les tres van sumar 37 dels 52 punts del seu equip. Amb 47 a 50, a falta de 2 minuts pel final, un parcial de 10 a 2 del Draf Gramenet va capgirar el desenllaç del partit. Club Natació Terrassa i JET Coesport continuen ocupant la 8a i la 9a posició respectivament. L'última segueix en mans del Viladecans, que jugaria la promoció per la permanència. Sí que va guanyar l'equip masculí del Club Natació Terrassa, que es va refer molt bé de la dura derrota en el derbi contra l'Esfèric de fa una setmana. El conjunt de Du Sánchez va superar per 65 a 59 l'Igualada B al pavelló del Pla de Bonaire. Els agrencs van controlar el partit en tot moment, sòlids en atac i en defensa, tot i que en cap moment van aconseguir trencar-lo definitivament. Les individualitats dels visitants van mantenir l'emoció fins al final, però en els darrers minuts el Club Natació Terrassa va estar més encertat en tasques ofensives per acabar emportant-se el triomf. 2 punts que permeten als de Sánchez derrotar un rival directe i sortir dels llocs de promoció per la permanència, tot i que el bàsquet average particular és per al conjunt de la noia. L'Esfèric, per la seva banda, no va jugar, ja que té aplaçat el seu partit contra el Lliçà d'Amunt per al proper 9 de març. Seguim amb bàsquet. Aquest cap de setmana es va disputar al pavelló del Bonaire el primer torneig femení de bàsquet en categoria infantil que s'organitza a Terrassa. El femení Maresme es va emportar el títol en una competició que també va tenir un concurs de triples.
El femení Maresme va proclamar-se campió de la primera edició del torneig Promeses de bàsquet, una competició de nova creació organitzada pel Club Natació Terrassa i que es va desenvolupar entre divendres i diumenge al pavelló del Pla del Bonaire. L'equip maresmenc va ser mereixedor del títol, ja que no va perdre cap partit. Va vèncer folgadament els tres partits de la primera fase contra el Club Natació Terrassa, la companyia Maria Zaragoza i el Draf Gramenet. En semifinals es va desfer en contundència del València Bàsquet, mentre que la final va tenir rival i va superar el Club Natació Sabadell per 21 punts de diferència, 53 a 32. Les vallesanes també van fer un torneig excel·lent, guanyant els tres partits de la fase de grups i la semifinal, però no va tenir opcions en el partit que decidia el títol. La tercera posició va correspondre al València, que va derrotar el Draf Gramenet en la final de consolació per 52 a 48. Al marge dels partits, el torneig va incloure un concurs de triples que va guanyar Lucía Rodríguez del València i un altre de tubol que es va emportar Pilar Peris i Cristina González de la companyia Maria Zaragoza. En el capítol de distincions individuals, Nuc Bosch, del femení Maresme, va ser designada MVP del torneig i va formar part del 5 ideal conjuntament amb Clara García del Sabadell, Anna Cabanyes del València, Erika Espajo del Draf Gramenet i Fanta Gassama del femení Maresme. I acabem els esports amb hoquei patins i amb una nova derrota contundent del Coves Esfèric a casa. 0 a 4 va caure dissabte davant, això sí, d'un dels favorits del títol, el Palau Plegamans. També és cert que el conjunt de Santi Llobet acudia al maig amb baixes sensibles. Nova derrota del Covesa Esfèric a casa i nova derrota contundent per 0 a 4 davant el Palau Plegamans. En els últims tres partits al pavelló de la Maurina, les agarenques han rebut 15 gols i dels últims 18 punts possibles només n'han sumat 3. Aquest dissabte, l'equip de Santi Llobet, que a més tenia les importants baixes de Sílvia Ferrer i Panxa Puertas, no rebia un bon equip per intentar la recuperació. El Palau Plegamans és un dels tres aspirants al títol de Lliga i al minut 2 ja s'avançava el marcador amb un gol de Laura Puigdueta. Tot seguit era Erika Girardello qui ho intentava amb un llançament que marxava massa creuat. El Palau hagués pogut fer el segon amb aquesta bola que escupa el travesser. Les males notícies per l'Esfèric és que la seva millor jugadora era la portera Noelia de la Penya, que amb aturades de mèrit mantenia el partit amb vida. Girardello ho seguia intentant, però a 3 minuts pel descans, Daniela Membreño feia el segon i posava el partit difícil per a l'Esfèric. A la segona part, de la Penya seguia encertada sota pals i la producció ofensiva de les noies de Santi Llobet no tenia encert. La sentència arribaria amb un penal transformat per Puigdueta, que rubricava el seu hat-trick particular a 3 minuts del final, deixant el 0-4 definitiu. El calendari no dona treva a l'Esfèric, que dissabte visitarà la pista del líder, l'Hostelcur Gijón. El grup Sense Sal actuarà al Festival Clownia de Sant Joan de les Abadesses i Camprodon. Ho farà a l'Espai Àgora el 24 de juny, dia de Sant Joan, i compartiran escenari amb Guillem Roma, el grup vallesà, i presentarà el seu quart disc, el nom del qual encara no ha fet públic. L'ha gravat a l'Estudi Cançons de Barcelona i, per primer cop, amb la discogràfica Global. Sense Sal publicarà el nou treball discogràfic a mitjans d'abril i a principis de maig en farà la presentació oficial a un espai encara per confirmar. El cartell del Festival Clownia s'ha presentat aquest dimarts a Barcelona. A banda dels vallesans, actuaran una trentena de grups. Destaquen Oques Grasses, Manel, Gossos, La Pegatina, Germà Negre, Cesc Freixes, Pastorets Rock i Xarango, que és el grup organitzador. Aquest any es donava... Un any més, i ho fa des dels inicis del certamen, Mina d'Aigües de Terrassa col·labora en la 36a edició del Festival de Jazz. El director general de Mina d'Aigües de Terrassa, Josep Lluís Armenter, i el president dels Amics de les Arts, Jordi Txueca, han signat aquest migdia l'acord per col·laborar en un dels festivals de més prestigi de tot Catalunya i un dels signes d'identitat de Terrassa. Mina d'Aigües de Terrassa, a través de la Fundació Mina, ha participat des del 1982 i de forma continuada en la consolidació
d'aquest certamen que s'ha convertit en una icona de la ciutat. Per això aquest any Mina tornarà al Picnic Jazz, instal·lant un estand informatiu per la divulgació de l'activitat empresarial i social de l'empresa. El que pots fer amb tu no els hi pots. Gràcies per saber greu, però no hi ha temps, Moltes gràcies. Nosaltres. Més de 300 monuments i jaciments terrassencs figuren al geoportal del Patrimoni Cultural. El lloc permet accedir per primera vegada de forma conjunta i en obert a tota la informació geogràfica dels monuments i jaciments arqueològics d'arreu de Catalunya. Fins a 225 registres del patrimoni arquitectònic de Terrassa i gairebé un centenar del patrimoni arqueològic i paleontològic local. Són només algunes de les dades que conté el nou geoportal dissenyat pel Departament de Cultura de la Generalitat. El lloc permet accedir per primera vegada, de forma conjunta i en obert, a tota la informació geogràfica dels monuments i jaciments arqueològics d'arreu de Catalunya. La principal funció del geoportal és publicar i difondre informació geogràfica relativa al patrimoni cultural i anar afegint nous recursos i serveis. En total es poden consultar més de 25.000 monuments, 12.000 jaciments arqueològics i més de 300 de paleontològics, tot plegat amb el dibuix del seu polígon, les dades bàsiques que l'identifiquen i el seu grau de protecció. A través del visor, l'usuari pot navegar, analitzar i consultar la informació geogràfica de forma conjunta, mitjançant diferents eines i carregar serveis externs. El geoportal del Patrimoni Cultural pretén oferir un instrument bàsic amb informació fonamental per a la planificació i la gestió tant del patrimoni com de l'urbanisme i el turisme. Després de les rues del cap de setmana, el Carnestoltes encara ja als seus últims dies. Aquest dilluns i dimarts, a la tarda, es fa l'atri de l'Ajuntament la vetlla del difunt, prèvia al seu solemne enterrament. Vídues i ploraneres custodien les despulles del rei del Carnestoltes just abans del dia 1 de març, dimecres de cendra. És quan se celebra a Terrassa un dels actes més singulars i espectaculars del Carnestoltes de la ciutat, on hi participen més d'una vintena d'entitats locals. Tot començarà amb la rua mortuària, on les despulles del Carnestoltes seran portades en una cercavila solemne fins al Parc de Vallparadís. Allà tindrà lloc l'acte de l'enterrament del Carnestoltes i la seva crema. L'últim acte del Carnestoltes serà una sardinada popular, com sempre, gratuïta per tothom. I acabem amb teatre. L'edició número 43 del Premi Ciutat de Terrassa de teatre ha seguit aquest diumenge amb la sisena funció. Ha estat amb l'obra Un marit ideal, d'Òscar Wilde, a càrrec del Teatre Figueres. La trama gira al voltant d'un subsecretari d'Estat que és alhora un polític brillant i un perfecte cavaller. Tot plegat fa que sigui un marit ideal per la seva dona. Davant de la resta de la societat, tots dos es mostren com un matrimoni ideal. Aquesta harmonia es veurà amenaçada per una malèvola i seductora dona. El Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent a les 6 de la tarda a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere amb l'obra L'Hostalera, de Carlo Goldini, a càrrec del grup artístic Carles Xena d'Arenys de Mar. De vegades és un joc tranquil, Robert, i d'altres un destorb enorme. Què és per tu? Per mi, una combinació de totes tres coses. En els teus defectes no voldria que en renunciessis a cap. Que parla que ets, però és que tu sempre ets amago. Sí, aquella dona que ha entrat a la festa amb el teu... Ho deixem aquí. Recordin que ens poden seguir, com sempre, al Terrassa Digital, a la ràdio municipal i també a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.